El Ball de Gitanes és una dansa popular que es balla en molts pobles del Vallès. En alguns casos, i com marca la tradició, es balla per Carnestoltes. El Ball de Gitanes del Vallès és ben diferent al que es balla en alguns pobles del Penedès i del Camp de Tarragona. Tot i això, ambdues danses tenen el seu origen en els balls que organitzaven els gitanos quan celebraven casaments. I quan aquestes es van incorporar al patrimoni popular català, també van incorporar músiques i personatges com el vell i la vella, els nubis i els diablots. A Sant Cugat, el dissabte de Carnaval, comença amb la cercavila de gitanes, on els balladors formen una fila de parelles i es passegen pel poble fent sentir les seves castanyoles i la seva música, tot parant-se a tastar el que els comerços del poble els ofereixen. El Ball de Gitanes de Sant Cugat es balla en parella i en un quadre format per quatre parelles disposades en forma de rectangle. Les parelles entren en filera a la plaça, tot fent galop i movent un mocador blanc. Durant aquesta dansa d'entrada es realitzen diferents figures i saludos fins a acabar totes les parelles formant una rotllana mirant al públic. Després es ballen tres xotis i a continuació es demana la menta. Les catxutxes i la jota són les darreres danses del Ball de Gitanes. Les catxutxes tenen un ritme més lent i la jota, pel contrari, un ritme molt ràpid. A Sant Cugat, la jota és exactament igual pel rol del noi que el de la noia. Per últim, torna a sonar el pasdoble d'entrada, que s'utilitza per fer ballar en la parella i convidar el públic a ballar a la plaça. El vestuari del Ball de Gitanes ha anat variant en funció del lloc i el moment en què es ballava. A Sant Cugat, la comissió del Ball de Gitanes ha establert com a vestuari oficial per als homes pantalons foscos, camisa, armilla, mocador al coll i per a les dones faldilla, mantó de manila i un clavell vermell al cabell. Tots dos porten castanyoles amb unes cintes de colors lligades a aquestes i un mocador blanc per a l'inici del ball. La comissió del Ball de Gitanes també ha fet una adaptació d'aquest ball a Sant Cugat per als més petits. Si el Ball de Gitanes es balla pel matí del dissabte de Carnaval, les gitanetes fan el mateix el diumenge, dins dels actes de celebració del Carnaval infantil. I perquè tots els nens puguin ballar-les, s'organitzen assajos per tal d'ensenyar aquest ball popular. La gran participació dels santcugatencs en el Ball de Gitanes assegura el futur d'aquesta tradició tan arrelada a la ciutat.